Hola a tots i a totes de nou, molt benvinguts i benvingudes. Espero que estigueu superbé. Avui, entrenament especial amb motxilla. No anem d'excursió, ens quedem a casa a treballar, però sí que necessitarem una motxilla amb peses a dins. Jo he agafat dues ampolles d'aigua, vosaltres podeu agafar qualsevol pes que tingueu a casa i que serveixi per utilitzar de pes, d'acord? Què més necessitem? Una ampolla d'aigua per hidratar-nos i una estora, si de cas, per alguns exercicis on hem de recolzar genolls perquè no us faci mal, d'acord? Si teniu perfecte i si no, doncs un coixí o el mateix terra, depèn de com sigui, doncs també està bé, d'acord? Vinga, va, doncs com sempre, sabem la mateixa dinàmica dels altres programes, 30 segons de treball, 30 segons de descans. Escalfament, avui serà una miqueta més llarg, d'acord? Perquè farem una miqueta més d'activació muscular. Passarem al circuit de força, que com sempre el repetirem dues vegades. Passarem després de descansar una miqueta al treball metabòlic de 3 exercicis, un minut i mig intens de treball. I per últim, uns estiraments finals, sí? Vinga, doncs començo com sempre amb la primera demostració, el primer exercici, sí? Imaginem que tenim una corda i comencem a saltar la corda imaginària, sí? Vinga, va, animeu-vos, anem. Som-hi, som-hi. Anem a saltar una mica la corda, a poc, alternant cames, eh? Són 30 segons de treball. Vinga. Anem respirant. Vinga, vinga, que queden 5. Som-hi. Mobilitzem braços, eh? Aprofitem molt de temps. Passem a exercici de propiocepció. Treballem 15 segons amb una cama i 15 amb l'altra. Jo us aviso, com sempre, el canvi, sí? Què farem? Únicament ens recolzem sobre una cama, sí? Una miqueta flexionada, i l'altra cama passa de davant, costat i darrere, sense parar i sense recolzar, eh? Només recolzem la cama amb la que estem treballant i la que està flexionada, sí? Vinga, som-hi! Vinga! Jo us aviso el canvi als 15, eh? Molt bé, intentem allunyar la cama, sí? Per treballar una miqueta bé. Som-hi, canvi! Flexionem la cama de recolzament i l'altra va el més lluny possible sense recolzar, eh? Som-hi, som-hi! 3, 2, 1, perfecte, molt bé. Seguim a la pròpia, però aquest cop anem a començar a acostumar-nos al nostre pes, a la nostra motxilla, d'acord? L'agafem a l'alçada del nostre pit, flexionem una miqueta les cames i es tracta d'una rotació de tronc d'un costat de l'altre, sí? Agafem bé la motxilla, que a vegades és una mica difícil, amb el pes. I cames lleugerament flexionades, eh? Som-hi. Mira, que portem la meitat, són 15. Molt bé. Temps. Genial. Anem a passar ara a una miqueta de skipping amb equilibri, sí? I una petita pliometria, però recordem que estem a l'activació. És simplement per activar, eh? No anem a tope perquè és escalfament. Fem una mica de skipping. Aguantem aquí amb una cama i pugim lleugerament amb un petit salt. Tornem enrere, skipping, equilibri i salt, sí? Vinga, us animeu, som-hi. Vinga, a dalt, a poc, es tracta de començar a activar, i a dalt, som-hi, som-hi. Vinga, molt bé, anem alternant cames, eh? Molt bé. Vinga, va. Molt bé. A poc, i amb bona lletra.
Vinga, molt bé, perfecte. Ara sí, anem a passar el terra. Si teniu l'estora a prop, doncs us servirà per amortiguar el recolzament, eh? Vinga, esquena recta, important. Mans a l'alçada del meu pit, relaxats, esquenes relaxades. Tirem enrere amb l'esquena recta, pugem a l'esquat i tornem a tirar enrere, sí? Moviments controlats, recordo, estem activant tota la musculatura. Són exercicis més globals, però que requereixen de fer-ho bé, eh? De concentració, som-hi. Poc a poc, cap enrere. Pugem a mitja alçada i tornem a baixar. Anem alternant les cames de pujada, eh? Sí? Si pujo primer amb l'esquerra, després amb la dreta. Vinga, 3 segons. Molt bé. Molt bé, tots. Vinga, anem a passar a la següent. Ens quedem a baix. Passem a una petita planxa de genolls. D'acord? No fem la planxa sencera encara, perquè estem preparant la musculatura. Llavors, genolls recolzats al terra, les mans, els meus canells a l'alçada de les espatlles i simplement posició de planxa des dels genolls i vaig superant les meves espatlles cada cop. Vaig alternant de cama, sí? De braç, perdó. Vaig sucant espatlla, però en posició de planxa des dels genolls, eh? Vinga. Vaig activant musculatura i preparant per la planxa que vindrà després al circuit de falsa. Som-hi. Posicionem bé les mans al tornar. Molt bé. Perfecte. Què ara? Anem a passar en la mateixa posició de genolls. Anem a passar a aixecar una mà i la passem per dins, sí? I canviem una mà i la passem per dins, sí? Una mà, la passem per dins i canviem una mà i la passem per dins, sí? Vinga, va. Igual, Vitèria, esquena recta. Respirant. Vinga. Accionem i ajudament el braç de recolzament. Tenen 3, 2, 1. Molt bé, temps. Vinga, anem a passar ara a una piràmide. Ja la coneixem, les piràmides. I el que farem és posició de piràmide. Sí, el meu cos està en piràmide. El que faré és aixecar una cama lleugerament i la ficarem dins. Sí? Aguantarem una miqueta i tornaré a posició de piràmide. Canvio de cama. Sí? Endins i posició de piràmide. Cama dalt, endins, posició de piràmide. Vinga. Respirem. Mantenim posició. Molt bé. No ens quedem en planxa, eh? Baixem una miqueta, però després sempre a posició de piràmide. Vinga. Bé, i última. Ens queda temps per l'altra. Som-hi. Molt bé. Perfecte. Última, que ja estem activant el cos, ja estem just, almenys estic ja amb tots els músculs preparats. No sé vosaltres, anem a passar a un pont, sí, a una elevació de tronc sobre les espatlles i elevarem, pujo una cama, pujo l'altra i torno a baixar. Sí? Comencem a activar glutis, part posterior. Vinga. Moviments controlats a la pujada i a la baixada. Vinga, va, va, que és l'últim. I ja comencem el circuit de força. Som-hi. Molt bé. Doncs exactament
jo crec que més o menys el cos l'hem de tenir preparat per al nostre circuit de força. Bevem una miqueta d'aigua, res, una miqueta de descans, 30 segons, per activar-nos i acabar d'estar bé, però comencem de seguida, sí? Vinga, va, anem respirant, bevem una miqueta d'aigua i comencem el circuit de força. Som-hi, som-hi! Anem acabant de mobilitzar el cos. Si necessiteu, mentre bebeu aigua, agafeu una miqueta d'aire. I en el nostre circuit de força d'avui consistirà en 8 exercicis, d'acord? Perdó, 7 exercicis, que està incloent del treball metabòlic. Seran 7 exercicis i tots els treballarem amb la motxilla, sí? Amb la motxilla amb pes. D'acord? Vinga, va. Queda res, 30 segonets i comencem. Vinga. Primer exercici seran uns squats, però la motxilla l'agafaré molt a prop del meu cos, sí? Em servirà com a pes. Creu les mans molt a prop i el que farem serà un squat amb rebot a baix, sí? Baixem a l'squat, recordo, posició, sí? Posició i passarem d'un costat a l'altre fent petits rebots, sí? Canviant el pes de cama, sí? Com petits passos, sí? Vinga, som-hi. Vinga, vinga, d'un costat a l'altre. Esquena sempre recta, eh? Mireu, baixen les meves cames, eh? No l'esquena, eh? Vinga, va. Molt bé. Vinga, aguantem, aguantem. Som-hi, que queda poquet. Anem movent de cama en cama. 5, 4, 3, 2, 1. Genial, molt bé. Molt bé, vinga, agafem aire. Continuem amb la motxilla, que està a prop nostra, l'estimem molt, perquè anem a fer un pes mort, sí? L'important en el pes mort, agafar bé la motxilla i tenir-la sempre molt a prop del nostre cos, eh? Relaxem els braços, relaxem esquenes i baixem la motxilla molt a prop del nostre cos, sí? Esquena recta, molt important no baixar amb l'esquena corbada. Anem baixant, sí, esquena recta, no baixaran, els meus braços gairebé no es mouen, es dediquen a estar prop del meu cos, eh? Quan baixo, som-hi. Vinga, esquenes relaxades, noto el treball de glutis també al pujar a l'extensió completa, queden 5, vinga. Temps, molt bé. Continuem en aquesta posició, per què? Aquest cop flexionem una miqueta les cames, això sí, esquena continua estant recta, però una miqueta inclinada endavant, sí? El meu pes anirà al meu pit i el que farem és allunyar el pes i portar-lo a prop del pit un altre cop, sí? Sempre colze a prop del nostre cos. Sí? Vinga, va, som-hi. Per al nostre pit, colze a prop del cos, estem ben recta, sí? Vinga, que queda greu. Aquest vent, un davant, un davant, som-hi, 2, 1, genial, perfecte. Passem al següent. El següent són unes elevacions, perdó, no deixo la motxilla, unes elevacions de bessons, sí? El que farem és agafem bé la motxilla i elevem bessons, màximes repeticions possibles durant els 30 segons, sí? Vinga, us uniu? Vinga. Vinga, aquesta elevació. Si podem una miqueta més ràpid, però sempre sense perdre l'equilibri. Sí, els dos de puntetes, els dos peus a la vegada. Elevem talons. Som-hi. Vinga, que queden 10. Vinga, que es noten aquests bessons, eh? Som-hi, som-hi. Molt bé, 2, 1,
Genial, temps. Passem ara sí al terra. Anem a fer abdominals, sí? Són abdominals senzilles que s'han de controlar bé. Esquena en ple contacte amb el terra. Les meves cames aniran del terra a passar a 90 graus a la meitat i les meves mans el que faran és passar l'extensió completa, passaran amb les mans externes, igual, passaran al mig a trobar-se amb el genoll, sí? El meu coll no es mou per res, esquena completament al terra i són les meves cames i els meus braços els que s'ajunten, eh? S'ajunten i s'allunyen. Vinga. Les meves cames van flexionades, eh? No van rectes. No van estirades. Vinga, va. Anem a controlar la pujada i la baixada, important, eh? No deixar caure la motxilla, el nostre pes. Mira, queden 2 segons. Molt bé. Genial. Anem a passar ara des del terra, també, però aquest cop el pes el posarem sobre el nostre abdomen i els nostres malucs. La ficarem ben posicionada perquè no caigui. Nosaltres farem el pont de l'elevació de cadera. Sí? Aguantarem aquí. 1, 2, 3 i tornarem a baixar. 1, 2, 3 tornem a baixar. 1, 2, 3 tornem a baixar, eh? Vinga, som-hi. Ens aguantem el pes perquè no caigui. Concentrem a la cadena posterior, glutis, isquios, vinga. Molt bé. Mira, queda poquet. Molt bé, temps, genial. Últim exercici. Passem a fer la planxa, arrossegant el pes amb una mà i amb l'altra, però és molt important mantenir posició de planxa ben feta, eh? Com altres dies hem estat dient, posició de planxa, sí, amb color ben posicionada, línia recta a la meva esquena, línia recta als meus braços i arrossego la motxilla i la torno cap a mi, sí? Vinga, va! Vinga, va! Una mà i l'altra, una mà i l'altra, alternant, posició de planxa i respirem, eh? Que l'oïs i l'èpid anem respirant. Som-hi. Genial, temps. Molt bé, primera part del circuit de força superada. Ara sí, descansem un minutet i mig, si necessiteu. Veiem una miqueta d'aigua, relaxem una miqueta de músculs i ens preparem per la següent ronda, sí? Vinga, nois i noies. Vinga, què tal, com anem? A poc, anem respirant, anem mobilitzant, sí? I ens anem preparant per la següent ronda del circuit de força. Recordo que el primer són els squats. Baixem, passem d'un costat a l'altre, sí? Fem uns petits rebots a baix. Vinga, som-hi. Vinga, vinga, aguantem bé aquí. Molt bé, 3, 2, 1. Vinga, anem a passar el pes mort. Recordo, és molt important fer bé aquest exercici. És complicat, a mi em costa també perquè no tinc el mirall i no em puc corregir jo mateixa, però és important que sigueu conscients que la vostra esquena ha de deixar totalment recta, eh? Vinga, ens posicionem en una bona postura. Baixem, pes molt a prop del meu cos i esquena totalment recta, eh? Vinga, som-hi. Mirada al davant, coll neutre, som-hi.
aixeco i faig bé la contracció amb els glutis al pujar, som-hi. Vinga, va, queden 5. Última, que ens dona temps. Molt bé, perfecte. Següent, passem al rem, sí? Vinga, si algú li va millor passar una pagama davant que la davant de l'altra, doncs també, important, el que és molt important és estar en una posició còmoda, però esquena sempre recta, ja sigui amb les dues cames o només amb una, Vinga, som. Molt bé, temps. Passem ara a l'elevació de talons, sí? On treballarem els bessons. Igualment, encara que agafem el pes, igualment esquena i una bona posició corporal és important, Així, si no, que relaxem esquenes i esquena ben recta, Elevem talons. Intentem fer el màxim de repeticions mantenint l'equilibri. Fem el moviment bé, Som-hi. Com sempre que pugem, també baixem, controlant el moviment, que és important. Som-hi, 3 segons queden. Baixem de cop. Molt bé. Genial, perfecte. Passem al terra, abdominals, ens en recordem? Sí? Recordo que la meva esquena està en ple contacte. I les meves cames flexionades passen a trobar-se amb la motxilla al centre del meu cos, Fem bé el pes, que no es rellisqui, no ens fem mal. Vinga, poc a poc, controlant bé la baixada del pes. Estira els braços. Vinga, respirant. Queden 10 segonets. Vinga, molt bé, 3, 2, 1. Genial, recordo que ens quedem en aquesta posició. Aquest cop posem el pes a sobre del nostre abdomen, sí? A la part més baixa de l'abdomen, dels nostres malucs. I el que farem serà un pont. I aguantarem aquí i tornarem a baixar. Mirada al sostre, relaxats i focalitzant l'energia a la part posterior del nostre tronc inferior. Som-hi. Vinga, 10 segonets. Vinga, vinga, ben a dalt. 3, 2, 1, última, som-hi, molt bé. Genial. Últim exercici, passa ràpid, Passem a la planxa. Planxa i anem arrossegant amb una mà i amb l'altra el nostre pes, Sí? Vinga, posició de planxa ben feta. Relaxem. Ens preparem. Som-hi. Vinga, planxa. Aquesta és la demostració, Recordeu que jo faig, començo 10 segonets abans i així ho veieu. I així també em canso més. Vinga. Som-hi, animeu-vos.
Anem respirant. Molt bé. 3, 2, 1. Genial, molt bé. Doncs amb això estaríem. Anem a passar a la nostra part favorita, a la preferida. Anem a passar, deixem ara sí el pes de banda, ara no treballarem amb pes. I el que farem, recordo, seran treballar durant un minut i mig seguit, 30, 30 i 30, sí? Sin descans aquest cop. Molt bé, quins exercicis us proposo de fer avui? Avui us proposo fer primer exercici. Creuem colze amb genoll, eh? Fem unes abdominals amb peus, sí? Seguides, coordinant, però important, molt important, mantenir l'esquena recta quan ho fem, eh? És el meu genoll el que ve a tocar el nostre colze quan fem la rotació de tronc, sí? Primer exercici. Segon exercici, anem a fer els patinadors, sí? D'aquí és un lunge enrere, partint de la posició base. Anem a lunge enrere i passem a l'altre costat, sí? Cada cop la cama que va enrere és diferent, cada cop la cama que recolza davant és diferent, anem alternant, sí? Fàcil, cadascú al seu ritme, però intentant el màxim de repeticions durant els 30 segons. I última, us proposo fer el màxim de flexions possibles durant els 30 segons. Fàcil? Sí? Vinga, que està molt fàcil. Anem a intentar donar-ho tot, que és l'últim, sí? Comencem en 3, 2, 1. Vinga, va, som-hi. 30 segons sense descansar, recordo, no baixa el meu tronc, pugen els meus genolls, eh? El meu tronc el que fa és rotar. Gira, som-hi. I pugui fer saltant perfecte, però jo no m'atreveixo. Vinga, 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 vinga. 10 segons queden. Passarem després els patinadors, eh? Som-hi, 5, 4, 3, 2, 1. Genial, patinadors. Vinga, va. Som-hi, màximes repeticions possibles. Anem a intentar fer-ho a tope. Vinga. Fem-ho bé. Anem alternant cames. Molt bé. Vinga, queden 10. Queden 10 i passarem a flexions, eh? Últims 30. Som-hi. 5, 4, 3, 2, 1. Passem a flexions. Som-hi. Vinga, va. Màximes repeticions. Vinga. Vinga, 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 vinga. 15. Som-hi. Si no podem, portem el cos al terra i pugem ràpid. Vinga, va. Màximes, màximes. 5. Segons. Molt bé, temps. Molt bé, ara sí. Treball complet. El nostre cos super complet d'exercicis, de mobilitzacions, de treball de força, perfecte per complementar amb l'activitat de cardio que estigueu fent a casa, passejant a poc també. Vinga, va, anem a passar estiraments, sí? Vinga, fem aire. Anem a acompanyar la respiració amb moviments de braços. I baixem amb l'esquena recta fins a la terra. Tornem a pujar a poc, eh? Important, hem fet un esforç final. Sobretot pujades i baixades controlades. A poc, sense marejar-nos. Vinga. I tornem a agafar aire. I ens quedem a baix. Sí? D'aquí baix passem al costat, per exemple, la part dreta. Respirem. Molt bé. Passem a la part esquerra. Respirem. Molt bé. Vinga, passem al mig. Intentem anar enrere, sí? Som-hi. Intento una miqueta d'escalons. La part posterior ens podem ajudar una miqueta. Respirant. Molt bé. Vinga, pugem a mitja alçada, sí? Estirem l'esquena a mitja alçada. Intentem estirar els braços, allunyar-nos del nostre cos. Molt bé, passem a un costat.
esquena estirada. Molt bé, passem a l'altra. I respirem. Molt bé, vinga, vinga, que ja està. Molt bé. Passem braços enrere. Sí? Vinga, va. Ja està fet. Som-hi. Molt bé. Anem a estirar els braços. Comencem per tríceps. Respirem. Molt bé. Canviem de braç. Vinga. 2-3 segonets és suficient, eh? Molt bé. Vinga, canviem. Molt bé, i canviem de braç. Molt bé. Intentem ara mantenir l'equilibri. Si necessiteu una paret, l'utilitzeu, cap problema. Pugem el nostre genoll cap a dalt. 1, 2, 3, 4, 5. I estirem. Fem el moviment contrari, estirant soles. 1, 2, 3, 4, 5. Tornem a pujar. Vam fer-ho una altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5. Vinga, i l'últim. 1, 2, 3, 4, 5. Canviem de cama. Fem el mateix exercici. Recordo, ens ajudem de la paret si necessiteu. 1, 2, 3, 4, 5. Moviment contrari. 1, 2, 3, 4, 5. Tornem a passar dalt. 1, 2, 3, 4, 5. Vinga. 1, 2, 3, 4 i 5. Perfecte, anem a passar ara a doctors. Obrim una miqueta des d'aquí, ens ajudem amb les nostres colzes, esquena recta. Sí? Obrim una miqueta. Vinga, molt bé. Molt bé. Passem al quàdriceps. Ens ajudem de la paret si necessitem. Vinga. Vinga, més recta. Vinga, respirant. Molt bé, canvi de cama. Vinga. Molt bé, passem a estirar els glutis. Ens recolzem de la paret un altre cop si necessiteu. Creuem una cama per sobre de l'altra i estirem els glutis, eh? Vinga, va. Molt bé. Vinga, canvi de cama. Vinga, passem els dos últims, que són els isquios i els bessons. Anem a passar isquios. Molt bé, canvi de cama. Molt bé, i última, estirem bessons. Sí, alternem les cames. Molt bé, doncs amb això estaríem. Estic encantadíssima d'haver passat una altra setmana amb vosaltres. Espero que tots estigueu bé i que ens trobem molt aviat. Una abraçada molt gran a tots. Adeu!